El meu país és tan petit que sempre cap dintre del cor. Si és que la vida et porta lluny d'aquí i ens fem contrabandistes mentre no descobrim. Mountain Wilderness és una associació internacional d'alpinistes que vetlla per la salvaguàrdia de les muntanyes. El seu principal objectiu és que els indrets més elevats restin lliures de les instal·lacions i de les deixalles humanes i que les visites dels alpinistes a les muntanyes tinguin el mínim impacte. Wilderness significa natura salvatge no modificada per la mà de l'home i molts dels projectes de l'associació intenten retornar al seu estat natural als indrets on s'actua. Va ser així com l'estiu del 2009 i coincidint amb la celebració dels 20 anys de trajectòria de Mountain Wilderness de Catalunya, es va dur a terme el projecte de l'expedició Waiwash, una acció de conscienciació i neteja a un dels espais més bonics dels Andes i de la Terra. Una acció compromesa per defensar i difondre l'esperit wilderness de preservació del medi muntanyenc, de la seva natura salvatge no modificada per la mà de l'home. Una acció per aconseguir una àmplia repercussió i així ajudar a la conscienciació de tothom. Les darreres llums del dia ens mostren les muntanyes andines de la Cordillera Blanca peruana banyades de tons càlids. Aquest mateix matí hem abandonat el camp base del Chopicalqui per iniciar l'atac al cim i hem travessat la seva llarga morrena glaciar amb el Boscaran davant nostre. Després hem creuat l'immens camp de cèrex per guanyar alçada entre el fantasmagòric paisatge de glaç. El cim del Chopicalqui s'ha deixat veure per uns moments, com un reclam i darrer objectiu després de tants dies de tasca compromesa i d'activitat continuada. Després d'haver buscat l'indret més adequat, hem muntat el campament 1, avançat sobre els 5.600 metres, molt per damunt de l'alçada prevista, i estem esperançats. Demà només haurem de superar poc més de 700 metres fins al cim. Ha sortit tot tan bé que ens sembla increïble. El dia s'apaga del tot i ens refugiem a la tenda. Comença a fer fred i ens hem de centrar en dormir, o almenys a procurar descansar, ja que en aquesta alçada costarà agafar el son. Són els darrers moments de la nostra aventura i ara ens venen al cap les imatges recents d'aquests dies al Waiwash, amb l'expedició de neteja de Mountain Wilderness de Catalunya. Soy fiscal de la comunidad de Xhuarcancha y pues la verdad que doy gracias a esta asociación que están haciendo una campaña de limpieza todo este territorio del circuito Waiwash. Y el circuito Waiwash está rodeado de recursos maravillosos, ¿no? Como la flora, la fauna y las montañas. Y bueno, a veces nuestras comunidades en cierto modo han descuidado la limpieza, la higiene, tanto de los campos como de los senderos mismos y de los miradores, ¿no? Y yo creo que esto es una motivación para que todos podamos tener esa iniciativa, hacer ciertas limpiezas y así atraer mayor cliente extranjera como turistas, ¿no? En verdad a veces devaloramos el valor de la ecología, del medio ambiente, pero necesitamos ciertamente que una iniciativa como esta. Nosotros haremos llegar, mi persona hará llegar precisamente este mensaje, esta información, esta motivación a mi comunidad de Xhuarcancha. El projecte Expedició Waiwash 09 es consolidaria com una ajuda directa a la recuperació d'un entorn amenaçat.
per la construcció de noves carreteres i pistes fins a cotes properes als 5.000 metres, pel constant increment de l'explotació minera mitjançant noves prospeccions, per la regressió accelerada de les glaceres del massís provocada per l'escalfament global, per algunes activitats poc respectuoses amb la natura d'alguns habitants desinformats i pel creixement sense control i gens respectuós amb l'entorn de l'activitat turística que embruta els espais que ocupa. Aquesta serralada és representativa dels ecosistemes andins i posseeix una gran biodiversitat. A més, té un significatiu potencial turístic gràcies a la seva incomparable bellesa escènica, ja que el circuit que l'envolta està considerat per la comunitat turística internacional entre els 10 millors circuits de trekking del món. Són 180 quilòmetres de recorregut i la mitjana d'altitud es situa en els 4.300 metres, per la qual cosa el converteix en un dels més difícils, llargs i espectaculars de la Terra. El Whitewash, a més, és un excel·lent exemple de com les comunitats camperoles juguen un paper important en la conservació dels recursos naturals dels Andes mitjançant un aprofitament sostenible i no destructiu. L'aïllament que ha tingut durant molt temps li ha evitat el nivell de depredació que han patit altres serralades més accessibles com la seva veïna del nord, la Cordillera Blanca, on es va crear el Parc Nacional del Huascarán. Tanmateix, aquest aïllament està disminuint a causa del nou turisme de muntanya. Os agradezco infinitamente a la institución y más los miembros integrantes de esta institución, quienes han tenido la gentileza de aprobar con un monto no tan fabuloso dentro de este proyecto. Entonces, también han tenido el coraje y de enseñarnos, de estar acá y hacer la limpieza. Nuestra zona turística, que es el Whitewash, que se difunde a nivel del mundo y que todos los turistas vienen, aprecian y se vuelven maravillados. Nada más que quiero decirles a las autoridades provinciales, a las autoridades distritales, a las autoridades de los centros poblados. Ahora el camino está hecho. Camins que ara s'esvaeixen. Coneixíem la problemàtica de la degradació del circuit del Whitewash i ens vam sentir molt motivats per fer una intervenció que repercutís directament a la preservació i a la recuperació d'aquests espais únics. Comptàvem amb el suport de les 12 principals agències de trekking de Huaraz i en Dionisio Basilio havia reclutat tot l'equip peruà. Ell mateix com a guia, el cuiner i la seva ajudant, els 7 treballadors, els arriers i els 34 animals de càrrega estaven preparats per cobrir la neteja del trajecte. L'expedició de 8 membres de Mountain Wilderness de Catalunya vam arribar a la serralada del Whitewash per dur a terme l'acció sobre el terreny, entre finals de juliol i mitjans d'agost del 2009. Vam clausurar els abocadors descontrolats en tots els campaments del Whitewash i vam netejar de deixalles tot el recorregut del Tresc, cremant les que eren combustibles i emportant-nos més de mitja tona de residus per lliurar-los a l'Ajuntament de Chiquián i així iniciar una nova dinàmica de manteniment. També vam fer una tasca de conscienciació entre les comunitats de la zona dels avantatges de mantenir net l'entorn per tal que aquest fet reverteixi en majors beneficis entre els seus habitants. Des de la sostenibilitat dels projectes de desenvolupament, com són el turisme i la preservació cultural i ecològica de la regió. A més, es van col·locar cartells conscienciadors en tot el recorregut, perquè els visitants s'emportin les deixalles i se'n van lliurar també als principals representants locals. Para nosotros es mucho preocupante porque yo creo que queremos en estos momentos pues, intercambiar ideas sobre, como dice, sobre la contaminación. Y eso yo creo que vamos a tener las brillantes palabras de aquí, más de las autoridades. Aquí también está la señorita directora del Colegio Integrado de Tupac Amaru.
y más autoridades presentes. Y muy agradecido. Porque lo importante es que vengan visitantes, pero que todos los que vengan respeten la montaña. Mai no és massa tard per tornar. Els integrants de l'expedició comptaven amb una àmplia experiència alpinística i també en accions de neteja, ja que Mountain Wilderness de Catalunya havia realitzat altres expedicions, com la de neteja del Coll Sud de l'Everest l'any 1993 i, especialment, la de neteja de l'Annapurna l'any 1999 amb motiu del 10è aniversari, a més de moltes altres accions a les muntanyes catalanes. Vora les estrelles, camins que ja són nous. La cordillera Waiwash és la més espectacular dels Andes peruans i està situada a uns 50 quilòmetres al sud de la Cordillera Blanca. Somnis entre boi. El seu estatus, amb una gestió complexa de les comunitats locals, però presumptament manegada pels interessos del govern peruà, fa que la seva protecció sigui pràcticament nul·la. 6 dels seus cims sobrepassen els 6.000 metres i uns altres 15 assoleixen més de 5.400 metres. Dins el cel. El nevador més important, el Yerupajà, 6.634 metres, és la segona muntanya més alta del Perú i el punt més alt de la immensa conca amazònica. Sac del meu cos. El Waiwash és la segona cadena muntanyosa més alta del món en la regió tropical. Ubicada a 120 quilòmetres de l'oceà Pacífic, forma part de la divisòria d'aigües del continent i les del vessant oriental discorren cap al riu Marañón, principal tributari de l'Amazones. Un camí enmig del mar, ple de llum, ple de... Al Waiwash 09 van participar-hi Jordi Quera, president i garant internacional, Núria Balaguer, vocal i garant internacional, Quim Ferrandiz, vicepresident, Olga Balaguer, vocal, Santi Pocino, vocal i els socis Glòria Valls, Ricard Martínez i Isidre Vallès. Com a alpinistes que som, també vam intentar dur a terme l'ascensió de diversos cims de la zona, Diablo Mudo, Cuyoc, Cerro Ararac, amb l'objectiu d'obtenir un ressò mediàtic que facilités la difusió del projecte. Després, també ho faríem amb altres cims de la veïna Cordillera Blanca, Chopicalqui i el Pisco, amb intencions prospectives cara a nous projectes. Per celebrar la finalització de la tasca de neteja es va triar l'ascensió a una muntanya amenaçada per les explotacions mineres, però que tanca el circ de muntanyes més emblemàtic del Waiwash. Quan ens calcem als grampons a l'inici de l'aresta nord-est del Diablo Mudo, o Nevado Raju Coyota, de 5.350 metres, la meitat de l'expedició superen el seu sostre altitudinal. A les 4 de la matinada hem deixat el campament de Gaspampa a 4.535 metres i amb una lluna refulgent hem caminat damunt la Gran Morrena. Passades les 7 del matí es produeix el relleu en el germen lluminós. Les ombres desapareixen transitòriament i canvien l'orientació. Passatgerament, els cristalls del cim graduen la pigmentació segons es va consumant el traspàs. La via escollida no presenta dificultats especials més enllà de l'alçada. L'aresta és més aviat un llom i la neu està en perfectes condicions, molt consistent i donant la sensació de seguretat en els trams més drets. Avancem lentament entre la majestuositat de l'entorn i les dimensions de tot plegat desorienten sobre la ubicació exacta de la cúspide, que recelosament es camufla entre pendents de neu. La muntanya, un punt arrodonida, és de les més assequibles de tot el Waiwash, però tot i així està defensada per les seves glaceres i l'esforç físic, tot i la bona aclimatació pels dies passats en alçada, es fa notar. Caldrà prestar un mínim d'11 hores per satisfer tot l'itinerari,
I a Hawacocha ens esperaran les delegacions, la premsa, la televisió i una llarga reunió. Molt llarga. Però va ser molt satisfactori aconseguir plantar al cim tot l'equip de l'expedició. 9 de 9. Tanta gent en aquestes alçades, superant tots els entrebancs, un èxit. Els 8 components de Mountain Wilderness de Catalunya i el guia hem trepitjat la planícia somital als voltants de les 12 del migdia, en un dia plàcid com pocs. Un autèntic regal, potser amb un remitent que se'n repeteix mentre baixem. De la cordillera Waiwash, en agraïment per la neteja de deixalles. Al final de l'etapa més dura, cansats, famolencs i refredats, els esperava a Hawacocha el darrer comitè de recepció, que inclouria la comunitat camperola de Pacllón, el professor en cap i el regidor de Chiquián, representants ecologistes, la premsa, la televisió i altres càrrecs que havien vingut per saludar els expedicionaris i participar en la cimera sobre mesures a prendre per la protecció del Waiwash. T'incorpores i et poses bé el banyador, amb un peu calcules com està l'aigua i tot està llest. El dia següent acabarien el circuit i prendrien el bus fins a Chiquián per fer el lliurament simbòlic de les deixalles a l'Ajuntament, on els atorgarien la Medalla de Honor de la Municipalitat Provincial de Bolognesi. El programa de neteja va acabar sent un èxit total amb el ressò mediàtic peruà, però especialment per la implicació de totes les comunitats i les autoritats locals de la zona en el projecte mediambiental, que a més de les mostres d'afecte s'implicaran de cara al futur en el programa de restauració i manteniment del Waiwash. En plena nit, iniciaríem l'atac al cim per l'aèria i vistosa aresta sud-oest del Chopicalqui, sempre a les fosques, creuant esquerdes gegants i ponts de glaç i superant pendents penjats i neu tova. Percebem que el temps s'ha embolicat. El cel no és el d'hores abans, quan vàrem anar a intentar dormir. Els núvols ocupen ara tot el cel i sense lluna, la foscor és profunda. El fred es fa notar de valent, especialment als peus, i el termòmetre al rellotge, enganxat al cos, marca menys 10, graus sota 0. Ens creuem amb una cordada de la Navy britànica que ha girat cua. Són les 6 del matí. Hem superat els màgics 6.000 metres i sembla que clareja, però les condicions meteorològiques han empitjorat. Som a 300 metres al cim, la boira ens tenalla. Estem cansats i comencen a voleiar flocs de neu. No podrem continuar sense visibilitat i amb la neu que ens esborri la traça en un terreny farcit de paranys. La nevada guanya intensitat i decidim començar a baixar. Amb la tristesa de l'abandonament i una mica neguitosos per no perdre la traça enmig de la tempesta. En el llarg i esgotador descens passem pel camp avançat, el qual desmuntem per continuar fins al camp base. La renúncia a un cim és sempre una decisió difícil i baixar d'una muntanya en males condicions és una experiència dura. Aquesta vegada, però, estem convençuts que la força de les muntanyes andines s'ha confabulat amb nosaltres perquè volen que hi tornem. Les muntanyes ens estan demanant que continuem amb la nostra tasca. Ens estan dient que el Waiwash ens ho agraeix, que resten molts altres espais amenaçats que cal salvar. Ja hi poden comptar.